Benvingut a l'aula virtual d'anàlisi musical 1 de l'IEDIP. Aquí podràs estudiar el teu ritme, però la proximitat que permeten les tecnologies de la informació i la comunicació. Com pots veure, el títol d'aquest primer lliurament d'anàlisi musical 1 és el ritme, la intensitat i el timbre. Però, per abordar aquest lliurament, ho farem a partir de els elements constitutius de la música, la creació musical, la terminologia i l'anàlisi de l'audició activa. Pel que fa al primer apartat, els elements constitutius de la música, abordarem el ritme, la intensitat i el timbre. Del ritme abordarem el concepte, els seus elements i els tipus de ritmes. Pel que fa a la intensitat, la definició i els diferents símbols que la configuren. Del timbre, el concepte, els elements que intervenen i l'organologia, des de la producció sonora i la classificació instrumental. Pel que fa a la creació musical, ho farem a partir dels elements de la música i els recursos compositius que farem servir. És a dir, tractarem quin és l'ús que se'n fa dels elements musicals, les qualitats del so, els elements principals de la música, el ritme, l'harmonia i la melodia, la textura, la forma, etc. I com s'utilitzen, fent servir la repetició, la imitació, la variació, el contrast i el desenvolupament de la informació. No pot faltar un apartat de terminologia que mitjançant la definició dels principals conceptes específics musicals el permetrà entendre i assolir els continguts d'aquest lliurament. En aquest apartat convé fer una diferenciació dels termes segons la classificació, referida a els del llenguatge musical, la notació i etc., els dels elements principals de la música, que com he dit abans són el ritme, la melodia i l'harmonia, els de la textura i la forma, els referits al context de cadascun dels períodes musicals i els principals representants i les obres més característiques. El darrer apartat correspon a l'anàlisi d'audició activa. Aquest apartat es planteja amb dues vessants diferenciades. Una corresponent a realitzar les anotacions a la partitura, tempo, compàs, dinàmiques, forma, acords, cadències, etc. Una altra en el desenvolupament per escrit de les característiques que van apareixent durant l'audició segons l'estructuració següent: una introducció, característiques relacionades amb el període, el gènere, l'estil, la forma musical, l'agrupació musical, la temàtica i un altre com a conclusió. El que es pretén en aquest lliurament és arribar a interpretar la informació rebuda dels elements que intervenen en l'estructura d'una obra musical i en les diferents agrupacions. Comprendre les característiques sonores d'obres de diferents èpoques, estils, gèneres i cultures de la literatura musical. Conèixer i valorar les diferents perspectives analítiques que enriqueixen la comprensió de la música. I mantenir una actitud de bons hàbits d'escolta i respecte durant les audicions musicals. Ànim i endavant! No dubtes en posar-te en contacte amb jo si tens qualque dificultat. Pensa que ho pots fer mitjançant la missatgeria del Moodle, també per telèfon a les hores d'atenció als alumnes, o per videoconferència que sigui concertada, i com a darrer recurs, una tutoria presencial. Bona feina!